Bones tardes, amics meus tots. Som l'Aro i el Sergi i això és No m'expliquis més pel·lícules. Doncs sí, ja som un altre cop per aquí. Moltes gràcies per ser altre cop amb nosaltres. Som al programa ja número 10. Molt bones, Harold. Què tal? Com va? Què tal, Sergi? Com Avui va? també tenim una pel·lícula diferent, una mica, potser, del que hem Bastant, estat sí. parlant últimament. La pel·lícula d'avui és El maquinista. Avui, per recordar-ho, som a 6 de maig del 2022. Com ja he dit, aquest és el programa número 10, per tant, d'alguna manera obrim i tanquem un petit cicle, que és aquest 10. Comencem la segona desena de programes i, com sempre, comencem amb la secció sense nom. Doncs avui a la secció sense nom et porto un parell de notícies, ¿vale? Diguem que el director de Spider-Man, crec que és el John Watts, veritat que és el de Spider-Man, de les últimes, no? Diu que no dirigirà la franquícia de Los Cuatro Fantásticos, ¿vale? Quan aquesta franquícia ja s'esperava fer un reinicio, diguem, ¿vale? Perquè tenia una ombra d'unes pel·lícules molt xungues, ¿vale? Sense més. I realment jo crec que la gran base que hi ha del cinema de superherois espera una franquícia com Los Cuatro Fantásticos, val? Però bueno, es veu que és un director que ha vist que ja s'ha col·lapsat amb les pel·lis que ha fet fins ara i vol provar altres coses, que ho veig bé, O sigui, tampoc pots estar 20 anys si vols fent sèries de Marvel, però bueno, deu tenir curiositat per altres gèneres, exacte, i ho veig totalment respectable. Ja trobaré un altre director. Sí, total, són pel·lícules de superherois. Sí. A més, aquesta del Cuatro Fantásticos, no sé el per què, però sempre ha estat com una franquícia complicada de fer, no?, de portar al cinema. Sí. Potser, dic jo, així com una mica així a lo loco, potser bàsicament per un dels seus personatges, que és la Roca. La Roca es diu. La Roca, no? És a dir, si el fas, com al principi el feien, que era amb aquest traje de goma espuma, doncs es veia com molt de part temàtic. I després, en canvi, si li vols donar, no sé, un aire més digital, el digital, bueno, potser avui en dia sí que ja estem més acostumats, no? Però és tot aquell equilibri, és aquell personatge complicat. Ara, si han aconseguit fer un Hulk més o menys creïble, per què no poden fer una Roca que sigui creïble? Un Hulk com un Thanos. Perquè vull dir, el Thanos ja van començar a jugar més amb l'expressió facial, en l'aspecte que transmetia sentiments, la seva expressió i com parlava i tal. Jo crec que avui en dia no crec que hi hagi problema. Jo crec que avui en dia no. Suposo que es van trobar un any 2000, segurament seria, o por ahí, no sé quan va ser, fa molt, i no tenien no? Suposo que ni el pressupost ni la tecnologia acompanyava molt, tampoc. Ja el van fer, per això. Jo recordo la primera versió de Hulk, anterior al Mark Ruffalo i aquell anterior a l'Edward Norton. Ja l'anterior, aquí primer Hulk, a mi d'alguna manera em va agradar, tot i les seves mancances, però clar, d'això ja fa molts anys. Totalment d'acord amb tu. El del Eric Bana. Correcte. I la gran Jennifer Connelly. Per favor, exacte. Vull dir que és símbol dels 80, però vamos, o sigui, tu la portaves a la carpeta, segurament. Amb la Kim Basinger. Clar. Doncs aquella pel·lícula de Hulk, aquell primer Hulk, em va agradar moltíssim, perquè van utilitzar molt... Era molt còmic. Era molt còmic. Era vinyeta, sí, totalment d'acord amb tu. Però la prefereixo abans que les altres. Sí, em va agradar moltíssim perquè t'apropava moltíssim als còmics, perquè utilitzava aquesta doble pantalla, 3 pantalles al mateix temps, que era molt de veure un còmic al mateix temps, no?, en aquell moment. Però bueno, retornant una mica al que estàvem dient, lo de la franquícia dels Cuatro Fantásticos, no sé, sembla com una franquícia una mica complicada de portar al cinema, perquè totes les incorporacions que han anat fent els ha costat, no han acabat d'agradar. No, però també penso una cosa, recorda que quan Marvel va perdre tots els seus drets, no els va perdre, els va vendre per no tenir un duro, ¿vale? Sony i la Fox van comprar certes franquícies, amb la qual ells eren els encarregats de fer les pel·lícules perquè eren seus els personatges, bàsicament. Amb la qual feien aquelles merdes, l'Spider-Man del gordete aquell, com es deia? El primer Spider-Man. Molt xungo tot allò. Era molt bizarro, ho sento. Són pel·lícules que no vull treure de la meva ment. ¿Vale? Van sortir productes com aquells, com l'Spider-Man, com el no sé quantos, com els Cuatro Fantásticos, Electra, Daredevil...
totes aquestes pel·lícules de merda van sortir perquè aquestes productores l'únic que buscaven era la pasta i es pensaven que traient un personatge ja farien pasta. Sí. I ara actualment les estan explotant. Bueno, també ha comentat del tema de superherois. Doctor Strange i el multiverso de la locura ja està en cinemes. Sí. Tingues en compte que això tindrà una recaudació que t'hi cagues. És increïble, és superació de superació, Que t'hi cagues, tio. Últimament estan com, aquestes de superherois estan com... Estan imparables. L'Spider-Man No Way Home, vinga, mira, una fixa't un recaptació detall. brutal. Batman igual, ara amb aquesta igual. És com, ostres, realment han tocat la tecla de la indústria, per fer calés. També et dic que si demà ens diuen que hem d'anar a la pota coixa, anirem tots a la pota coixa. Vull dir, o sigui, tampoc ens deixem portar perquè venen molt les de superherois perquè la gent és tonta, ¿vale? O sigui, vull dir, això ho hem de tenir molt clar. O sigui, et ficaran qualsevol cosa i tu aniràs a veure si la gent diu que està bé. Per exemple, et fico l'exemple, després de Los Vengadores de les últimes, Infinity Wars i Endgame, que van tenir molt de nivell, a nivell de guió, de producció, de tot, era una pel·lícula de nivell, ben feta. Dins de la seva categoria, clar. Van treure Eternals, van treure, no sé, el Shin-Chan, van treure... Saps el xino aquell? Sí, ni l'he vist ni la veuré, ni m'interessa gens. No la veixis, sisplau, i per molt que l'Albert et digui que no la veixis. Tu digue-li que sí, si a tot diu... Tu digue-li, sí, la veuré, perquè no pararà. No, li diré que ja l'he vist, ja està. Sí, o digue-li que l'has vist, digue-li molt guapa, tio. O sigui, quan la Xinxana es baixa els pantalons i diu... Ui! Tita, Pebrot, no m'agrada el Pebrot, aquell és el millor moment. Què t'anava a dir? Mira, vinculat amb el tema aquest, amb el tema del que has comentat de Spider-Man, ¿vale? Sí. Es veu que, fixa't el poder que tenen ara mateix mediàtic aquest tipus de pel·lícules, que Xina ha dit que si no es feien certes modificacions a la pel·lícula no s'emetia a Xina, ¿vale? Llavors, després s'ha rebaixat les seves exigències, però eren com amenaces, a que al moment final de clímax no sortés l'Estàtua de la Llibertat. Ah, sí, ho he vist, això. Vale. Això, sí. Què ha fet la productora? Pues ha dit que no s'emet a Xina. Hòsties. Ja saben que perdran entre 100 i pico i 300 milions, que és poc comparat amb la població de Xina, perquè aquests 300 milions els fan a Espanya. Vale. Més. O sigui, més. Vull dir, no sé com deuen aquestes xifres, però aquí a Espanya crec que es feien proporcionalment, no més diners, però proporcionalment fan més a Espanya. I bueno, doncs imagina't el poder que tenen mediàtic que poden dir, doncs mira, no... Que més està bé, que diguin que no, perquè tampoc t'has de rebaixar a una dictadura. Vull dir que és que al final és el que dèiem l'últim programa, em sembla que va ser, dèiem això de que la creativitat artística, doncs deixeu-la fluir. I si el director artístic ha cregut que aquesta escena ha de ser així i funciona, doncs avall, ja està. Bueno, aviam, jo ho veig bé. Si ells fiquen aquestes exigències i es compleixen, espero que no tinguin molt de reparo en que si un govern posa exigències sobre els ciutadans xinesos immigrants, no els importi molt. Ja. No sé, saps el que vull dir? Perquè, posats a demanar tots podem demanar, saps? Ja. I llavors, sense més, l'última notícia. L'última notícia és sobre el tema de Juego de Tronos, que la veritat que no ho domino molt, perquè no em va agradar a mi el que vaig veure de la sèrie. Ara em sorprens, què passa? El emocionante avance de La Casa del Dragón, el esperado y primer spin-off de Juego de Tronos que debutará en HBO Max el próximo 22 de agosto. Ai! A tu m'agrada molt, veritat, Juego de Tronos? La sèrie em va agradar moltíssim. La vaig seguir amb molta fusivitat i moltes ganes, em va agradar moltíssim tota la sèrie, excepte potser un parell de temporades i alt i baixos, és evident, però tot ella, així en global, em va agradar moltíssim. Ara bé, que facin spin-off i històries rares i així, això ja em fa una mica de tuf. Aquí vinga, calarons i avall. Totalment d'acord. I què penses de la propera, que està més o menys per la mateixa data, diria, que és la del Senyor dels Anells? Doncs potser una mica més de lo mateix, no? També. Sí, no? Veurem, estarà per veure, potser després ens sorprèn. Però, clar, és que també ens han portat algunes decepcions que al final t'acaben marcant. Jo ara últimament vaig intentar veure aquesta, la del... com es diu? La Rueda del Tiempo. I vaja, o sigui, sí, és el de sempre, El primer capítol, ostres, un subidón, un hype, molt bé, però després ja tot fa baixada. I clar, quedes una mica decebut. És possible que passi el mateix amb aquestes sèries, no? Que si aquests spin-offs de franquícies tan bones, al final, doncs,
No ho sé, veurem, estarà per veure. Anem a veure, va. Vinga. Un segon, Harold, un segon. Sí. Talla un segon perquè s'ha apagat la pantalla. Fico barres tot, No talles. Vale. Vull dir que aquest tos no serveix. Se m'ha apagat la pantalla. No sé per què. La pantalla, tio. Connecta bé del darrere, segur que està fluix, de l'ordinador. És lo típic. No, però no, tio. Hòstia, vale, ja està, ja ha tornat. Vale. Vinga, va. Doncs fins aquí la secció, no tinc més notícies. Doncs fins aquí les notícies, no? Com sempre dius. Doncs fins aquí les notícies. Jo i Matías Prats i tu qualsevol presentador, no? Poc original soc. I fins aquí les notícies, ja està, clar que sí. Escolta, si una cosa funciona, per què tocar-la? Per què tocar-la, clar que sí. Doncs vinga, anem a fer ressenya d'avui. La d'avui és El maquinista, una pel·lícula de producció espanyola, que és potser el més sorprenent de tot i estar dirigida i protagonitzada per tant el director americà com actors i actrius americans, excepte l'Aitana Sánchez Gijón, que és de nacionalitat espanyola. I bé, una pel·lícula que és del 2004 i sembla ser, la impressió que jo tinc és que és una pel·lícula que ha passat una mica com allà, com entre sombres, no? Que no se n'ha parlat molt, que sí que està allà, la gent que l'ha vist li ha agradat, però no ha tingut la repercussió social de la gent que li agrada el cinema, que agradi realment, no? Sí, suposo que és l'explicació de per què no ha tingut tant d'allò, perquè és espanyola. Vull dir, han tingut els mitjans, suposo, per fer la pel·lícula, però no per promocionar-la com Déu mana. El problema deu haver sigut aquest, l'apartat de promocionar-la, saps, la pel·lícula? El màrqueting, no? Clar, el màrqueting és superimportant. És molt important, molt. És superimportant. Tampoc és garantia de res, perquè fixa't que, fent un paral·lelisme una mica estrany, va sortir aquella pel·lícula de l'Amenábar, del 90 i pico, aquella de Abre los ojos, que la versió espanyola a mi m'agrada moltíssim, i en canvi van fer després, va venir una producció americana, va agafar els drets i van fer la pel·lícula americana amb el Tom Cruise, la Cameron Diaz i la Penélope Cruz, i allò va ser un bluff total, no? El Vanilla Sky, em sembla que es deia. Exacte. Per tant, que a vegades el màrqueting i els diners tampoc no fan que el producte... Que diria que la música la va fer el Paul McCartney, pot ser? O alguna així em sona, que alguna cançó del Paul McCartney que va exclusivament per la cançó em sona moltíssim, no ho sé, deliri, Ostres, ara m'explota el cap, podria haver agafat la producció, la direcció podria haver agafat alguna cançó del Paul McCartney. No dic que no. Pot ser, em sona molt, però bueno. Va venir l'Sky per això, no? El Tom Cruise. Sí, suposo que sí. Sí, la cançó també es diu Vanilla Sky, del Paul McCartney. Doncs podria ser. Però sí, deu ser per això, pel màrqueting, si no, no té lògica, perquè la pel·lícula és bona. O sigui, la pel·lícula és bona. Tu, aquesta pel·lícula li pots trobar pegues, clar que li pots trobar pegues, a qualsevol pel·lícula li pots trobar pegues, però és bona, és una pel·lícula tancada que tu la veus i tu quedes assentat a la cadira, mirant la pantalla i després et sorprèn. Pues vale, pues guai, ja està. Sí, és una bona pel·lícula. Compleix, és molt efectiva, és una pel·lícula molt efectiva, no? Que realment al final, doncs, t'acaba enganxant tota la trama i al final té un desenllaç que dius, ostres, quina volta de torca més xulo, doncs et quedes satisfet durant la pel·lícula i et quedes satisfet amb el final de la pel·lícula, que a vegades aquestes coses no van juntes, No, exacte. Sí, aquí tens una satisfacció durant la pel·lícula i al final dius, tot per arribar aquí, doncs I a vegades passa al revés també, que la pel·lícula, poques vegades, això és més poques vegades, la pel·lícula és una mica trunyo i al final té un gir de guió que dius, vale, està bé. Però en canvi en aquesta pel·lícula té les dues coses. I això fa que... Una cosa, Sergi, que no estan ni nominada als Oscars, tio. No. O sigui, té nominacions al Festival de Sitges. Sí, exacte. Clar, és que aquest és el problema. Nominacions i algun premi, no? El Festival de Sitges, que el millor actor va guanyar el Christian Bale. Bueno, sí, i el Goya, la millor banda sonora, però és que el Goya me la sua, vull dir, és una pel·lícula que hauria d'haver competit en el 2004 per un Òscar. No sé per què, potser millor pel·lícula, perquè millor actor no, potser millor pel·lícula, o potser millor actor per l'esforç que va fer físic, per estar així. Passa que, clar, tenir en compte. Bueno, si vols fer una mica de sinopsi de la pel·lícula i parlem ja del Christian Bale, perquè veig que et tens ganes, Vinga, dale. Bueno, bàsicament,
el que ens parla aquesta pel·lícula és un home que està una mica... Clar, jo amb aquesta pel·lícula sí que intentaria respectar una mica els spoilers, què et sembla? Hòstia, però és com si parlem del sexto sentido, tio. No podem parlar de la pel·lícula si no fem spoilers. Jo crec que hauria de ser un programa de spoilers. Si no, no el miris. Vale. Doncs, vale. Okay. És que sí, vale. Sembla bé. Doncs, bàsicament és un home que... Bueno, espera un moment. Tampoc em diguis ja tot. O sigui, tu ets el que has de posar-me a prova. No. Dir-me que sí a tot. Perquè potser, imagina que entra algú que no l'ha vist i diu, hòstia, pues sembla interessant perquè estàs dient, i ara dius, no, però és que al final, pum, l'encula i no sé quantos. O sigui, ja per al clímax, saps? Però on posem el límit? On diem aquesta pel·lícula sí, fem spoilers, aquesta no? És que també parles sense spoilers, quina gràcia té. Ja, però posem una data a dir, mira, les pel·lícules a partir del 2000, spoiler. No, a partir del 2000, sense spoilers. Del 2000 cap enrere, o sigui, sense spoilers, del 2000 cap endavant, amb spoilers. No preocupis, no t'esforcis, t'entès. Però el que vull dir que però des del 2000 fa molt, fa 22 anys, tio, que jo tenia 18 anys, va, qui no hagi vist la pel·lícula que li donin pel cul. Vull dir, no fem spoilers d'una pel·lícula que fa 3 mesos que ha sortit, ho veig bé, un any, fiquem 2 anys si vols. Però, hòstia, 22 anys... D'acord, bueno, bàsicament és un home que viu absolutament sol a la vida, té un parell d'amistats, de les quals després sabrem què és el que passa amb aquestes amistats en el transcorre de la pel·lícula i sobretot al final, què és el que passa amb aquestes amistats, si són deliris teus o si realment són persones que realment existeixen en la vida real i és un home que viu atormentat, té la seva feina, està absolutament demacrat, pateix d'insomni i un bon dia, ell treballa en una fàbrica i un bon dia hi ha un accident laboral i a partir d'aquí succeeixen diferents coses que realment no van... O sigui, el que és l'accident laboral tampoc no va enllaçat amb el que realment li està passant amb ell. Ell té un trauma anterior i allò és una cosa més, l'accident laboral és una cosa més. El que passa que potser ho utilitzen com a ganxo. I bueno, finalment, si tu vols fer els spoilers, te'l deixo a la teva consciència. No, però mira, el tema aquest de l'insomni tampoc és un spoiler perquè ho diu al principi. Ell porta un any sense dormir. Llavors... Suposadament, sí. Suposadament, exacte, però bueno, se'l nota molt que ha perdut. Òbviament ja està al final del seu cos, ja no hi ha res més per consumir, està molt prim i tal. Té molta paranoia, la paranoia és visible. El que no saps és quan és la paranoia. Si és tot, si és per la paranoia, si realment té amics, perquè ell realment no té amics. A la pel·lícula és un solitari. És sol, està sol a la vida. Està sol a la vida, coneix una aquí, una cambrera aquí, un no sé quantos allà, parla amb un aquí, però ell no té amics. I tots volem formar part d'un col·lectiu, saps? Sentir-nos arropats, suposo que la paranoia d'estar parlant d'amic o en volant mal, saps? Té molta part psicològica aquesta pel·lícula. Molt psicològica. És un thriller drama amb un final ganxo, o un principi i final ganxo, no? Sobretot al principi, no? Al principi, aquesta presentació de personatge amb aquest aspecte tan demacrat i així, doncs ja serveix de ganxo, no? I veure com està de pertorbat mentalment, doncs ja serveix de ganxo perquè t'enganxi, no? La pel·lícula, aquí la redundància. I al final, doncs, que aquest gir de guió, aquest gir aquesta volta de torca, que a mi especialment m'agraden aquestes pel·lícules així, doncs fa que la pel·lícula, el que deies tu abans, no? Que sigui rodona, d'un principi fins al final, amb totes les seves capes, no? Pues musical, de fotografia, de direcció, els actors... Bueno, jo trobo que tot està molt ben lligat. Ara, el Christian Bale, què li passa? El Christian Bale, bueno, què li passa a ell a la cara? Vull dir, o sigui, clar, sí. Home, normal que hagi fet un paper aquí al maquinista o que faci un paper al Batman on la meitat de la cinta va estar tapat amb una màscara. Vull dir, que no pots riure en algun moment. Vull dir, o sigui, no té una altra cara per interpretar aquest tio? O sigui, clar, ell va sortir de l'Imperi del Sol, veritat? Com a actor revelació, suposo. Sí, exacte. Sí. No? Però ell era molt nen. Era molt nen. I després, realment, què ha fet abans del maquinista? Que tu hagis dit, hòstia, ha fet un paper, tio, que m'ha sorprès, que tu hagis dit, buah, no, recordaré aquesta pel·lícula
No, abans del American Maquinista Psycho. res. American Psycho. American Psycho, bueno. 2000. Pues, Vale. ja, I quina cara tenia des del principi al final d'American Psycho? és la mateixa cara. La mateixa. El problema és aquest amb aquest actor. Tu aquest actor no el pots utilitzar per qualsevol pel·lícula. No serveix. És que no funciona. Té uns papers molt concrets, el Christian Bale. Molt concrets, sí, però clar, això és el que passa amb molts altres actors. Per exemple, jo ara em poso al cap el Jack Nicholson. Clar, tu què diries? Que el Jack Nicholson és un bon actor o mal actor? Només per saber fer una cara, perquè al final també fa la mateixa cara sempre, fa aquesta mateixa cara de boig. I tant sigui per un personatge així divertit i excèntric, com per un personatge molt malvat, com el Resplendor, per exemple, doncs sempre fa servir aquella cara de sombat. I aleshores, allà sí que té cara de loco, El Resplendor. Clar, però podrien ser el mateix personatge. El Jack Terrance, em sembla que es deia, no? El del Resplendor. No el recordo. I el Joker podrien ser la mateixa persona. Perquè perquè bàsicament ell està igual és un tio que està igual de sombat. El que passa és que poden ser diferents etapes de la seva vida. No sé, és una barreja una mica boja. Documentat, Off-Extreme, jo t'he dit que... Jo no t'he dit que era molt actor, jo t'he dit que era un actor sobrevalorat. El tema està que tampoc cal alentar, saps? Quan no pots sortir d'aquest paper, perquè, aviam, el dia que aquest tio surti en una pel·lícula romàntica, que bueno, no sé si la veuré, però quan surt a Thor Love and Thunder, Sí, aquesta última, sí, fent de... No ho sabia. Sí, però bueno, sí. sense més, doncs et diré, vale, xachi, però no sembla que tingui molts recursos, no? Davant de la pantalla, més que Alda està seriós i allà pots estar o trist o enfadat. Sí. Ja està. Sí, perquè és veritat que hi ha una altra pel·lícula d'ell també, protagonitzat també per ell, i el Mark Wahlberg, del 2010, són ja 5 o 6 anys més tard, és The Fighter. I sí que és veritat que gairebé podria ser la mateixa persona, o sigui, tu agafes el personatge del maquinista i dius, bueno, aquest home ha tingut una evolució... Al final, a veure, una cosa, mira, al final del maquinista el personatge entra a la presó. Doncs imaginem-nos que 5 anys després surt de la presó. Aquest mateix personatge podria anar a petar el The Fighter. Perquè és el mateix Christian Bale, amb gairebé el mateix aspecte i gairebé fent la mateixa personalitat, o, bueno, una personalitat més o menys similar, no? I aleshores, és veritat el que dius tu, que és un actor que té pocs matisos o té poc recorregut, no? D'interpretació, que més o menys acaba sempre fent les mateixes cares, les mateixes... Hi ha poc color a la seva interpretació, no? Exacte. O hi ha poca diferència tonal, no? Després de The Fighter, l'any següent va fer Les Flores de la Guerra, ¿vale? Jo no l'he vista, ¿vale? Director xinès i molt bona puntuació al Film Affinity. M'agradaria veure-la, ¿vale? M'agradaria veure en aquesta pel·lícula romàntica, deu ser bélico-drama, guerra chino-japonesa històrica, prostitució basada en hechos reales. Però clar, això és un puto drama. Aquí què estarà rient? Aquí què estarà fent? Saps? De bufón? No, doncs estarà fent el mateix. Tindrà la mateixa cara que en Batman, Maquinista i l'Imperio del Sol. Segur. L'Imperio del Sol no, perquè era un nen i, bueno, sense més. Va, Imperio del Sol és que molt petitó, clar. És que la pel·lícula d'Imperio del Sol em sembla que és del 87. Sí. Clar, o sigui, és un altre... És quasi un altre actor. És un nen, no? I després ja és més adult. Vaja, que tu home, l'actuació està ben feta. O sigui, ja allunyant-nos una mica de si jo estava criticant l'actor. Més o menys, ja, d'acord. Sí. En quant a l'actuació del moment, sí que és veritat que ajuda moltíssim que un personatge engreixi moltíssim o es quedi en els ossos, com és aquest cas, ajuda molt a que et creguis el personatge. No? I ajuda molt a tenir una valoració més positiva, el que passa que és una mica... És a dir, aquest personatge es podria haver fet perfectament sense el Christian Bale 30 quilos més prim del que és habitual. Doncs sí, jo crec que sí. Si recordes el Capitán Amèrica, que la veritat que no sé quin any es va fer, el Capitán Amèrica, però allà l'actor principal està digitalitzat. Vull dir, surt de nen, surt de jove, prim. Bueno, no és jove, vull dir, surt diferent, molt diferent. És espectacular, Quan s'ha vist a l'exèrcit, no? És així com el primer clènquic, molt petit. Mira, doncs Capitán Amèrica deu ser del 2011.
2011. Vale, Primer bueno. Vengador, Capitán Amèrica, Primer Vengador, 2011 és? Sí, és aquesta d'aquí, sí. 2011, 2011, doncs bueno, 2 anyets. 7 anys, uns anys després, sí. Sí, però ja no dic per això, dic en l'aspecte de que, és a dir, ell podia haver fet el paper, no sé, si en aquell moment acaba pesant 50 quilos, podia haver fet el paper amb, no sé, 65 quilos, és a dir, ha d'arribar a l'extrem aquest d'estar-se, no sé si van dir que va estar com 3 mesos menjant una poma diària i una mica de tonyina per interpretar aquest paper, cal? És a dir, cal arribar... No, suposo que no, però deuen ser tècniques pels actors, per ficar-se en el paper. Jo alabo de que ho hagi fet, perquè demostra que és una persona compromesa amb la seva feina. Sí, jo això ho alabo i tal, però bueno, que vull dir que actualment no tindria cap sentit que es faria digitalment. Vull dir que, sí, que jo què sé, potser eren 30 quilos, 40 quilos, no sé el que hagués dit el director, suposo que arriba un moment que el metge és el que et diu el que has de parar. Ja està. Que està bé, perquè, o sigui, clar, l'impacte visual que tens al principi de tot, que el veus amb ell tan esquelètic, tan fet caldo, i a més, quan està en el bany, no?, que s'està mostrant despullat i se li marquen totes les costelles i fa aquelles formes... No, això fa quan està amb la prostituta. Quan està amb la prostituta, que està al llit, exacte. Exacte, doncs clar, allò és un ganxo molt bèstia, no? Ja per la pel·lícula dius, hòsties, és que d'alguna manera vull veure el Christian Bale en aquesta tessitura. Bueno, és impactant. Jo, per mi, l'actuació està molt bé, tant ell com l'actriu protagonista també, la Jennifer Jason Leigh, que és una actriu també a tenir en compte, perquè jo l'havia vist també en alguna altra pel·lícula i m'havia agradat. I després està l'Aitana Sánchez Gijón, que, bueno, fa d'Aitana Sánchez Gijón. Bueno, que jo des que no em vaig descobrir amb les lletres del final que era una producció espanyola, jo ni l'he reconegut, a l'Aitana. Ah, no? O sigui, mira. No, per mi era una mexicana més, que vols que et digui? O sigui, jo estava veient una pel·lícula americana, sí. Veus gent racialment que són llatins, però jo no sabia que era l'Aitana, dic, mira, una mexicana, ja està. Sí. És que no, ni m'ha dit una contra. L'Aitana Sánchez Gijón. I aquesta, la Jennifer Jason Leigh, jo l'havia vist a una pel·lícula que jo crec que l'haurien de posar també a la ruleta. Una pel·lícula molt bona, m'agrada moltíssim, que és Camino a la Perdición. Amb el Tom Hanks, el Paul Newman, el Jude Law i el Daniel Craig. Ah, ja sé quina és. Amb una fotografia molt xula. Molt xula. Una pel·lícula molt guapa. Doncs la posarem, me l'obro a una pestanya, val? I després ja la posarem. La posem a la ruleta. Ho veig bé. Doncs, i una altra cosa curiosa és que, sent una producció espanyola, la pel·lícula, en teoria, està ambientada a Los Angeles, però està rodada aquí al nostre entorn, a Barcelona, aquí al Tibidabo, a Badalona, Sant Adrià... Jo ho sento, però es nota, O sigui, vull dir, que es veu diferent. O sigui, per sort, han fet ús de la càmera americana. Sí. Vale? Perquè l'error que tenen les produccions espanyoles, franceses i a més és que utilitzen les seves tècniques, diguem, com ho diria, de l'ecosistema teu. Sí. Però si tu vols que quedin visualment com una pel·lícula americana, no és que tinguem diferents llums, vull dir, o sigui, el cel és igual aquí que a un altre lloc, vull dir, és com quan veus una pel·lícula llatina. Sí. Ho veus tot amb un color molt gris. Sí. Saps? És com que no surten d'aquells filtres, d'aquelles càmeres, d'aquells tals, és com tot molt igual. No hi ha color. Sí. I aquí és diferent, jo ho veig diferent. I sí que he reconegut, no per les càmeres, sinó pels entorns, perquè els entorns no eren els que corresponien, clar. Això es notava, la veritat. Clar, bueno, lo del Tibidabo, bueno, no sé si ha estat últimament el Tibidabo, però és reconeixible, evidentment. No? I després hi ha les 3 xemeneies on ell treballa en aquesta fàbrica, doncs que es veuen les 3 xemeneies, que és a Sant Adrià. Però del Prica, tio, de tota la vida. Com del Prica? El Prica estava allà quan deies anàvem al Prica, per exemple, agafaves el cotxe i era direcció a les xemeneies. Allà hi havia un Prica? Ah, no ho sé. Ah, sí. Que després va canviar a Champions i després a lo que és el Mercadona no, l'altre, la francesa que va obrir. Però sí, era allà al supermercat. I bueno, vale. No sé, tema director, tio. Tema director, no? El director és sorprenent, el director, perquè, clar, el director és Brad Anderson, del qual no se'n tenia notícia ni se n'ha tingut després. Bueno, se n'ha tingut perquè ha fet coses, però vaja, repercussió zero o... I té coses molt bones,
Sí? Molt bona, sí. A mi és un director que m'agrada, tio. Ostres, Tu mira, pues, The Shield, sí. el margen de la ley, la sèrie, és una sèrie increïble de policies. Mira, veus? ¿Vale? The Wire, Sí, ¿vale? això sí, home, sí. Ell també és co-director, el que sigui d'aquesta sèrie. Però d'alguns capítols, no? És En allò alguns, que alguns utilitzen... capítols, clar, bueno, ja. això sí, de The Shield igual, The Shield, perdona. Sí. Quina més va fer així molt Fringe, per exemple? Mhm. També, tu pensa que aquí tu col·labores amb diferents directors i tu també agafes coses dels altres directors. Si tu treballes amb un J.J. Abrams, saps? Com a creador de la sèrie i tal, conyo, l'escoltaràs, l'observaràs, agafaràs tal. A mi és un director que, per exemple, com va fer... com es diu aquella sèrie? Com es pronuncia això? Board World Empire. Sí. Aquesta sèrie és molt bona, tio. Ho sento molt. Mira, És molt bona. És molt bona aquesta sèrie. M'encanten les sèries d'època, tio, les que tenen un atretzo que és fantàstic. Que tu estàs veient la sèrie i dius, hòstia, que ho estic vivint. Com Peaky Blinders, saps que tu veus Peaky Blinders i dius, coño, tio, que està tot super ben muntat, com ho fan, tio? M'encanta aquella sèrie, m'encanta. I dius, doncs mira, això, t'agradarà moltíssim aquesta, tio. Doncs vinga, me la poso en la llista. Aquestes són les que he vist, les que t'he dit són les que he vist, les altres no les he vist, la que sí que he vist és Titans, Titanes, que aquesta, sobretot a nivell de direcció, a nivell de càmera, és una passada, i de color. El color d'aquesta sèrie jo crec que a tu t'agradarà molt. És molt fosca. Espera, em vaig apuntant, Titans... Bueno, però Titans sí t'agraden els superherois, si no, no. Sí, home, sí. Bueno, també sí que és cert que són superherois basats en... Són superherois més... Com t'ho diria? És més Batman, no és Hulk. Vale. Saps el que vull dir? Són superherois com més... me pongo un disfraz i Titans es passa amb el Robin, amb la veritable història de Robin. I és molt bo perquè la veritable història de Robin és que... No te l'explicaré tota, perquè... Però és un tio molt salvatge. Ah, sí? Mira, sabia això. Es veu que era... O sigui, tenia una ira i una ràbia dintre que era molt salvatge a l'hora de combatre i feia destrosses. Llavors, una de les tasques que tenia el Batman no només era ensenyar-li l'art de la lluita, sinó modelar-lo una miqueta com a persona perquè tenia una part molt fosca. I aquí es veu. Sí. En canvi, sempre s'han com disfressat, no? Està una mica a l'ombra del Batman i és com una mica un pupilo, no? Un pupilo del Batman i és una mica més enclenque i una mica més tubet, no? Exacte. Sempre s'han presentat aquesta figura. No sé si potser tant en els còmics, però a les pel·lícules sí. Però a les pel·lícules, a les sèries... Sí, jo crec que en els còmics això ho hauria de validar l'expert en còmics, Albert, que demà una mica de sort si de cas tindríem un especial i ell vindria, però sí, jo crec que l'Albert diria que és un personatge molt fosc i que jo crec que els companys el temien. I en Titans se'n parla d'això. Es veu. Vale. Es veu aquesta foscor, clar, es veu aquest odi, aquesta foscor, saps? I això per lligar-ho és dirigit pel Brad Anderson, que és el director d'aquesta pel·lícula d'avui, del Maquinista, Sí, exacte. És que me'n vaig, jo em passaria parlant, ja ho saps. No, per això tu ets el fil conductor, ja va bé. No, per això anem lligant les coses, anem lligant. No, perquè si no, acabem parlant, no sé, del Pikachu i diem, i d'on veníem? Què estaven fent? Totalment d'acord. O sigui, el Brad Anderson ha dirigit també el Titans aquest, que sembla força interessant. Vale. Jo, sincerament, és un director que ni cap aquí ni cap allà. No sé més que el que he vist en aquesta pel·lícula. I aquesta pel·lícula a mi m'ha sorprès, m'ha agradat moltíssim. T'ha sorprès, Sí, m'ha sorprès perquè, és gairebé, o sigui, en aquest moment era un director novell. No havia fet res. I de repent agafar-te un Christian Bale, vale, d'acord, no és el Christian Bale d'ara, però és un Christian Bale que, ja reputava potser, no?, d'alguna manera. Clar, a veure, escoltem, Christian Bale de petit ja havia estat dirigit del Steven Spielberg a l'Imperi del Sol, vull dir, que tampoc no era un mindundi. Sé per on vas, que també el Christian Bale, si ha fet aquesta pel·lícula l'ha fet per algun motiu. A tu et criden, tu ets un actor com ell, a tu et criden per fer una pel·lícula d'Espanya, que per tu és Mèxic,
En aquella època no teníem ni puta idea de la diferència entre una cosa i l'altra, i tu no vas, tu quedes a Los Angeles a esperar que em vingui un altre paper i aniràs en taxi. Alguna cosa hi ha que no sabem. Bueno, i tio, vull dir, s'ha posat tan prim, ha fet molts esforços. Jo crec que hi havia una part més que va llegir el guió i va dir, la vull fer. Lo bordaré, la vull fer. Jo crec que sí. Hauria de ser pel guió, perquè és possible que arribi a un actor un paper com aquest, un guió, i diguis, hòsties, doncs m'interessa aquesta història, i a més la faré molt meva, no? Perquè, evidentment, el Christian Bale aquí agafa el paper protagonista i se'l fa absolutament seu, no? Agafant aquesta apariencia tan demacrada i així, i bueno, pues segurament deu ser per això, no? Li va encantar el guió i endavant. I sí que és veritat que jo crec que es van ajuntar una mica com ha passat amb altres pel·lícules, no? En Tiempo de Matar també va passar, com diferents petits astres, una mica desconeguts, però que van funcionar moltíssim, van funcionar molt bé, perquè, per exemple, la banda sonora per mi és exquisita. Sí? A mi em va encantar. De la mà del Roque Baños, ostres, em va agradar moltíssim. És un altre cop aquesta banda sonora d'acompanyament, de posar-te en situació, de quasi doncs, que et va com abraçant aquesta música amb la situació amb el que està passant en aquell moment. Quines referències deia? Vull dir, el coneixies ja d'abans o l'has descobert en plan bon descobriment? No, el Roque Baños l'he descobert per aquesta pel·lícula. I què més ha fet aquest home? Aviam, doncs mira, filmografia. Awesome, si bemol... All Boy! Ah, doncs mira. Mira, i això t'ha tocat l'ànima, per això l'he dit primer. I Zelda 211, aquí ens acaba de tocar l'ànima una altra vegada. Mira, és que veus, clar, és que és evident que ha de tenir més trajectòria, perquè el treball d'aquesta pel·lícula per mi està molt i molt ben fet, molt ben mesurat, molt ben posada la música, i no és una música que et sobri ni que et falti en cap moment. O sigui, per mi és una pel·lícula que té moltes coses que van molt ben lligades. La fotografia està molt ben lligada, la música està molt ben lligada, el color de tota la pel·lícula està molt ben fet. Si t'hi fixes, és tota l'estona com tèrbol, és un color així com tèrbol, hi ha uns grisos, uns verds, saps? Els negres no són negres, són com grisos verds. M'agrada molt l'estètica, la imatge de la pel·lícula. Potser diguem que la música, pel que m'estàs dient, jo ho lligo al que jo he vist de la direcció, diguem més de la part de la fotografia de la direcció, perquè crec que va bastant unit en aquesta pel·lícula. Aquests contrastos que tu estàs dient, no t'ha semblat que la direcció / fotografia era una mica 300 o Sin City? No has vist que hi havia com parts que estaven com el color mantingut a propòsit, un color en concret o una tonalitat i l'altra l'apagava una mica? Els interiors dels bars, per exemple, allà es notava molt. No t'has fixat que és el típic de Sin City, que es diu de 300, però és que Sin City va ser abans. A més està molt més marcat, no, amb Sin City? És que Sin City és l'original, vull dir, és l'estil aquest, no, del Miller, no? Com es diu aquest home? Sí, està molt més marcat, sí. És cert. No t'has notat una miqueta així, també, la part artística? Com la música, que anava com amb... És un producte molt interessant. És una pel·lícula perfectament per sobre del notable. Perfectament. Sí, perquè no estan posant les notes perquè sí, sinó que més que té aquesta sonoritat, els instruments crec que estan molt ben trobats també, no sé, m'ha agradat molt. O sigui, jo per mi una de les coses que més m'ha agradat, mira què et diré, és la música. La música és del que més t'ha agradat? Sí. Jo crec que sí. És de lo que la música i la direcció. La música i la direcció. Sí. Quan dic direcció també és fotografia, O sigui, la mateixa nota que li posaré a la direcció li posaré a la fotografia. És així. I sí, és el que més destaca, crec. Bueno, doncs què més? Alguna cosa més o vols que fem una mica notes? Estic fent una petita repassada a la fitxa, però no... Bueno, ens hem oblidat una miqueta també al guionista, Que tampoc hem... Sí, el tema del guió... Tu d'aquest home... Scott Fossard. No tinc cap referència tampoc no se li veu massa recorregut. No? Bueno, Bates Hotel, mira...
Mira, Aitz Hotel, Psycho, no sé què, Sí, bueno, ja és un ja, tio sí. és un guionista, Dràcula. Dràcula? No, el tal, de Dràcula. No. Vull dir, és un tio un poco oscuro, ¿vale? Deu ser com el Christian Bale, el treus de lo que d'allò i no t'escriu... Sí, bueno, això de... Clar, surt com a guionista en aquestes altres pel·lícules, així, però bueno, m'imagino que també seria de co-guionista, no? També en la sèrie aquesta de La maldició de Hill House, una sèrie que estava prou bé, també, entretinguda, però surt com a co-guionista. Llavors no sé quin és realment el pes personal que té, Diguem que la seva història comença fent èmfasis en que és l'escriptor del maquinista. Vull dir, o sigui, sí, el que et destaca, vale que és molt bona pel·lícula, però vol dir que o tens poca carrera darrere o has fet merda. Molta. Sí. Saps? Sí, perquè estàs destacant aquesta, precisament. Sí, exacte. És el teu... És el buc insignia. Eso mismo. És el buc insignia. El buc insigne. Buc insigne? Apa, doncs vinga, anem a fer una mica valoracions. A veure, com ho tenim, això? Anem a veure si anem més o menys a la pub. Vinga, apartat valoracions. Direcció. Comences tu, com sempre? Un 8. Mira, coincidim, jo tinc un 8 també. Fotografia. Un 8. Quasi que he fet la mateixa nota, jo faig un 7. Baixo una miqueta aquí. Actors. Un 7. Jo també tinc un 7. Escena. Un 7. Escena és allò de que... O sigui, a mi em va sorprendre un tros de la pel·lícula en què es veu... Quan ella agafa el cotxe i se'n va buscar el Mills, em sembla que es diu, no? Que és aquell company de feina a qui li ha tallat accidentalment el braç. I es veu un carrer així com ample, suposadament d'un suburbi de Los Angeles. Un suburbi. Fora de la ciutat, de la gran city de Los Angeles, no? Podria ser un poble colindant de Los Angeles. I allò sembla ser que està gravat a Badalona o així, però m'agrada que els carrers estan amb 4 coses, 4 cotxes així americans i així, bueno, una mica et transporta Et transporta? a estar a un altre lloc. Home, jo localitzo certes coses perquè soc català, collons. Però vull dir, si jo fos murcià, jo veuria la pel·lícula i penso que està rodada a Los Angeles. Literal. O sigui, no... Exacte. Bueno, no perquè siguis tontos, no estic fent... No, home, perquè no coneixen, Per favor, qui ho diria això? Qui ho diria? Tu tens un 7 i jo tinc un 7 també. Efectes especials. Un 7. Un 7, jo també. Banda sonora. Banda sonora. Un 8. Per favor. Jo tinc un 8 i mig. Vale. Valoració general de la pel·lícula. De puta mare, tio. No, un 8. De puta mare. Jo tinc un... tu tens un 8, jo tinc un 8 i mig. Vale. Bueno, a mi em surt un 7 i mig. A mi em surt un 7 i mig, també. Mira. 7,6, però bueno, sí. Sí, 7 i mig, molt bé. Carai, hòstia, coincidit aquesta vegada. Veus? Molt bé. Jo t'ho vaig dir, no perdis l'esperança. No, mai l'esperança. Doncs vinga, tenim un 7 i mig de valoració. Doncs mira, es posa bastant a dalt del nostre rànquing personal, del nostre rànquing a la pàgina. Tot això ho poden consultar ja. Que per cert, això ho podeu consultar tot a la pàgina www.nomexpliquis.com. Ens podeu seguir també al Facebook, mateix nom, i a Twitter, i a iVoox també ens trobeu per No m'expliquis més pel·lícules. I en el top, jo diré ara com està el top. El top el tenim aquest amb un 7 i mig. Mira, tenim, la primera és Interestelar, 8 i mig, que vam fer la setmana passada. Després tenim Dune i Black Rain amb un 7,7. I aquí entraria ja al mateix nivell que el The Game amb un 7 i mig. Ho veig just. Llavors, per tot ja tenim Seven, 7,3, Crash, un 7,1, Tiempo de matar, un 7,1 i Donnie Darko, 6, pobret. I fixa que tant la de Maquinista com la de The Game és joc psicològic. Totalment. És un thriller frenètic, psicològic. El The Game és més frenètic, hi ha més ritme d'acció i tal. És una miqueta més pausat i tal, però bueno, podria ser el mateix però amb més i menys acció. Sí, doncs mira, estan els dos, en quant a nota, ens han anat més o menys igual. Tenint les seves diferències, tenint les seves similituds, però la nota li hem posat més o menys igual.
Vale, fantàstic. I Donnie Darko, quina? Donnie Darko un 6. Hosti, pobreta, com va quedar. Pobreta. Després del rapapolvo que li vaig fotre. Sí, jo per mi és una mica enganyifa, aquesta nota, però bueno, està aquí, va. Deixem-lo. Pensava que aquesta pel·lícula, i dic, hòstia, Huerta, el suís. No, vale. No, veig que estàs en por de guerra, no? No, jo per mi mereix una nota una mica més alta. Per mi mereix estar una mica més a prop de Tiempo de Matar, que està en un 7,1, que no en un 6, però... Un 6,5, potser. 6,5 seria més correcte. Seria més correcte, bueno. Jo crec que sí. Sí que és cert que jo m'he deixat molt portar pel meu odi particular a la pel·lícula, ¿vale? Però, i per la humanitat en general, amb la humanitat en general. Però vaig ser benevolent, li podia haver ficat un 4 perfectament. Sí, i tant. Ja em quedo tan ample, et dic el per què l'he posat al 4. No, però no pateixis, el dia que tu... O sigui, ara escollirem, ara sortirà la pel·lícula a la ruleta. Anem a mirar la ruleta. Què tenim a la ruleta? Tenim, el maquinista l'hem de treure, Aquesta l'hem de treure perquè... El maquinista fora. Tenim Jurassic Park, Westworld, El Luchador i Gravity. Tenim dues i dues. Posem una cadascú o com ho veus? Jo et diré la del Juez Dredd. La de Stallone no, Juez Dredd, la de l'any 95 em sembla que... No, l'any 95 era de l'Stallone. Sí, clar. L'altra... Juez... Dredd. Es deia Dredd, potser? No es deia Juez Dredd, es deia Dredd, clar. Del 2012, perdó. 2012. 2012, aquí està, Dredd, 2012. Sí, bueno, ja la comentarem. Però bueno, podia haver sortit un xurro que t'hi caga, la pel·lícula. Sí, a mi, bueno, em va entretenir. Ara, potser la tornaré a veure i diré, hòstia puta, Sergi, tio. No perquè és una pel·lícula, perquè tu vas a veure una pel·lícula d'acció. O sigui, tu vas a veure una pel·lícula que, aviam, és un remake d'una pel·li que tu ja vas veure a la millor època que ha existit a la humanitat, que són els anys 80 i 90. Vull dir, què esperes? Pues vas a veure una pel·li d'acció d'un tio que los tiene bien puestos, que entra en un edifici i mata a tots, i ja està. És que és molt guapo, no sé si recordes la pel·lícula, però és molt guapo el moment que entra, no sé, en aquella espècie de complexa d'edificis. Fan por, sí, edificis, sí. I és una puta bèstia. O sigui, una pel·lícula molt més fosca que la pel·lícula de l'Stallone, la Juez Dredd. Juez Dredd de l'Stallone és com més colorida, és quasi un Robocop, quasi divertit, bueno... Sí, exacte, és el Robocop. És més divertit. En canvi, aquest altre Dredd és com més dur, és més seriós, una mica més seriós. Bueno, per mi, jo poso aquesta. Quina poses tu? El tema està que jo ara mateix no et sabria dir quina pel·lícula, perquè tampoc em vull tirar de recurs fàcil. Ja. No vull tirar de... Al igual que vam posar Jurassic Park, que està molt bé, perquè està bé tocar clàssics, podria ficar aquí Regreso al futuro. Però realment tampoc crec que valgui la pena. No. Tampoc... O sigui, vull dir, hi ha coses que han quedat al passat. Està molt bé que estiguin allà. Estaria bé anar trobant pel·lícules que bueno, una mica... Descobrint pel·lícules. Correcte. Descobrint pel·lícules. És a dir, hòstia, a què em va agradar i no se n'ha parlat massa. Saps? Sí, però per això no... Ara mateix prefereixo no tampoc dir una i guardar-me el cartutxo, sí. Deixem-ho així. Tirem ruleta, va. Tira ruleta. Ha sortit... Jurassic Park. Pues vinga, pa'lante. Bé, em ve de gust. Et fotré un 3. No, ets incapaç de tocar aquesta pel·lícula. Bueno, ets incapaç de tocar aquesta pel·lícula. No, et diré una cosa. Segurament hi ha algunes coses que fliparem. Que seré bastant destroyer, Tu i jo. Però ho farem amb carinyo, no ho tindrem en compte. Per què? Perquè és Jurassic Park i punto. Vull dir, tio, quin any és Jurassic Park? És que estem parlant de... 92, pot ser? Imagina't. 92. Sí. No, però ja no tant per l'any. O sigui, jo, per exemple... 93, sí. 93. Tu ja saps que a mi el Sam Neill, o sigui, és que lo digo, a veure, no li clavaria un ganivet a l'ull, però és un tio que no em cau bé, no m'agrada. És un personatge que no m'agrada, o sigui, és un actor que no m'agrada.
perquè l'he vist en alguna entrevista i no sé, l'he vist com prepotent i llavors segurament per això ja no m'agrada. Llavors, les vegades que l'he vist actuant ja no m'ha agradat. A més, va sortir, em sembla que és la segona temporada de Peaky Blinders i aquella temporada l'odio. L'odio per ell. Sí, quan era el detectiu, exacte. Sí, correcte. Sí. I l'odio. Aquella temporada l'odio per ell. I Sam Neill. Doncs llavors, clar, surt aquest. Surt aquest. I clar. Actors, li fotré un 2. Cap problema, però tu saps que és una pel·lícula que no la pots tocar perquè és una pel·lícula que tracta de dinosaures i es va fer l'any 93. Encara sort que va sortir el que va sortir. Cert. O sigui, aquesta pel·lícula ningú la pot tocar. Ningú pot tocar ni la banda sonora, ni la direcció, ni la interpretació. Com en l'any 93 es podien espantar d'un ninot? Vull dir, com feien que s'espantaven quan veien un velociraptor, que en veritat ells només veien la meitat del cos i un cap mecànico tirat per persones. Vull dir, clar, és que ara ens riem del croma, de que és que no ven nada. Bueno, fica't el 93 davant d'un cartó pluma. No, i el bo d'aquella pel·lícula també, el Jurassic Park, és que van aconseguir molt bé aquesta barreja d'animació o efectes digitals i els animatròpics aquests. Animatròpics, sí. Animatrònics. Animatròpics. No, els animatròpics són els que es foties tu a l'època. De 93. Els animatròpics allà a l'Apolo. Animatrònics. Que, per exemple, hi ha l'escena del Triceratops que està tombat a terra, que està mig morint-se, no? I així. Triceratops. No penses dir nom correctament, veritat, fins que acabi el programa. Què he dit? Triceratops. Triceratops. El Triceratops, que està en el terra, no? Triceratops. I el Diplodocus. En fi, que la següent setmana veurem Jurassic Park i farem ressenya de Jurassic Park. Una pel·lícula molt i molt estimada, molt i molt respectada i que, bueno, que aquí, doncs, una de dos, o la farem lluir un altre cop, o, qui sap, passat el temps, les coses es veuen diferent. Hi ha pel·lícules que envelleixen millor i pel·lícules que envelleixen pitjor. Que ens ho diguen a nosaltres dos, no? El temps passa, vull dir, nosaltres envellim, fantàstic. Tela, ja els agradaria. Estem millor que els anys 20, anava a dir. Jo no em canvio pels 20 anys ara ni de conya. Ni de conya. Tornava enrere. Tornar enrere, quina mandra, no? Tornar a començar-ho tot. Hòstia. Bueno, doncs això. Vinga, un plaer, Sergi. Que vagi bé. Adéu a tothom, adéu.